Gràcies a tots i a totes. És un plaer estar ací i també d'alguna manera en companyia de Nico representar a tota la gent de la Vall d'Albaida, que estem ací presents. Jo començaria en un titular, i és que el llibre que presentem avui ací demostra el triomf d'una persona normal, d'una persona valencianista normal. Per tant, també el que implica este llibre és el triomf del valencianisme polític. I jo crec que d'això hem d'estar tots i totes molt orgullosos, no? Sobretot la gent a la que este llibre també va un poc dedicar, no? I és la gent de la generació de Joan Baldoví, la gent que va néixer en els anys 50 i que són el nostre precedent i que són la gent que quan nosaltres vam començar estaven així, no? I així a la Vall d'Albaida també va ser així, no? A mi m'agradaria fer un símil perquè així som tres persones de Compromís i cadascuna de nosaltres som d'una generació diferent i representem, diguem-ne, que a una part diferent del projecte. Baldo, que és de l'any 58, enguany ne fa 60. Jo, que soc del 78, enguany ne faig 40, també, o sigui que estem ahí. I este xicotet que tinc al meu costat, enguany que són 22... 21. Entonces, diguem-ne que estem en tres generacions en la que estem de 20 anys... Bueno, de Boro no cal que parlem perquè ell és l'escriptor. Però de les tres persones que estem així sentades representant Compromís, diguem-ne que n'hi ha tres generacions, no? De 20 anys, en 20 anys estem així treballant pel valencianisme i la veritat és que això és un plaer veure a persones, quan jo vaig començar cap al 98, 99, 2000, quan començava el blog, diguem-ne que jo així en esta taula podia representar la generació blog, Baldo la generació UPB i Nico la generació Compromís. Quan jo vaig començar en la generació blog, els meus referents en la comarca, la gent que me vaig trobar quan van començar, així n'hi ha dos, per exemple, Rafa Francesc, que veig allí darrere, i Rafa Portero. N'hi ha molts Rafes, Rafa Francesc, Rafa Beneito, Rafa Portero, Rafa Benavent, Juli també està per ací, també és una persona que quan van començar, Molina de Bocairent. La veritat és que molta gent que estava en aquell moment i que ens va ajudar a la gent que ara estem ací, n'hi veig molt entre el públic, gent que ara té molta responsabilitat, com és la gent d'Albaida, amb Josep, amb Sergi, l'altre Josep, el metge, Lucía, que també està per allà darrere, Jesús, l'alcalde d'Agullent i tota la seva gent, Manel en Bocairent, Julià i Ruth en l'Olleria, que vam començar junts, Sílvia, que també és de la nostra generació, encara que entrà posteriorment, però representa la mateixa generació que nosaltres i molta altra gent de la comarca que la veritat és que en aquell moment van començar i que ara, afortunadament, podem dir que estem treballant pel nostre projecte polític. Mario també, que és quinto nostre, encara que no va entrar en aquella època i també està en responsabilitats en l'alcaldia d'Otos. Molta gent que ara tenim l'oportunitat també de treballar, i després tenim a la generació Compromís que tenim així plantats en un raconet, gent que se ho està currant moltíssim i que ens està donant també moltes lliçons, a banda de Nico, Maria, Gonzalo, Josep, Tono i tota la gent que esteu per ahí. La veritat és que a mi me passa una cosa igual com a Baldo. Baldo ve del PSAN en els seus inicis i del PSAN va passar políticament a la UPB i la veritat que per a ell també era, quan va fer això, era una forma de passar un poc al pragmatisme polític, passar de la part més ideològica, de la part més essencialista, si vulgueu dir, de quan eres jove i penses que tens la raó absoluta i que el teu moviment, el teu sindicat o el teu partit és el que salvarà el món, i després baixes a la realitat del teu poble i te dones compte que per molta raó que tingues, la societat, el poble, va per un camí i nosaltres anem per un altre. A mi em va passar alguna cosa paregut. Jo vaig començar en l'AEN, en l'Assemblea d'Estudiants Nacionalistes, que era com un PSAN però universitari. I també teníem la veritat absoluta del món mundial. Per a nosaltres, fins i tot des del BEA, i perdoneu-me tota la gent del BEA que està així, fins i tot des del BEA estaven totalment equivocats i nosaltres és que sabíem com s'havia de construir nacionalment este país. I la veritat és que quan comencé a participar en el blog i en la política municipal en el meu poble, jo comencé les llistes electorals de l'Olleria l'any 99, quan tenia 20 anys, que vaig de fer, te dones compte que la realitat no és la que te trobes en la universitat, en el teu sindicat ahí arreglant el món, sinó que és una altra totalment diferent. I quan t'entres a governar
i eres regidor del teu poble o regidora del teu poble, en aquest cas encara més. I ahir també Baldo és una cosa que diu al seu llibre i que jo estic totalment d'acord. Crec que tot el món, i suposo que molts de vosaltres també, tot el món que es dedica d'una forma o d'una altra a la política hauria de passar per ser regidor, regidora, alcalde o alcaldessa del seu poble, perquè això te dona un sentiment d'hiperrealitat i t'ajuda a afrontar les coses des d'una perspectiva molt més propera, perquè els veritables problemes que ens trobem en la vida i en la política sobretot són aquells que naixen de les realitats de cada poble. I així recupero una frase que deia Portero en aquella època, jo recordo quan començàvem fent els mítings, que Portero sempre deia que ell va néixer, que ell havia nascut i que era fill de la plaça del seu poble, i mos transmetia aquest sentiment que nosaltres després també transmetíem a la gent en els nostres mítings electorals i quan parlàvem de que nosaltres, la gent del bloc, érem la gent de casa, érem la gent del poble, la gent de la plaça del poble. I és important que ara que estem governant este país, que tenim presència en totes les institucions, que qui anava a dir-nos això fa uns anys, qui anava a dir-vos als que vau néixer en els anys 50, que en el 2018 estaríem governant la Generalitat Valenciana i tindríem, per exemple, una representació magnífica i un lideratge tan potent com el de Joan Baldoví en el Congrés de Diputats, doncs això és real i si s'ha pogut fer ha sigut gràcies a vosaltres. Vosaltres vau encetar el camí i nosaltres l'hem continuat, però jo crec que s'ha de tindre molt en compte que este llibre és un homenatge a tots els valencianistes que vau començar en una època molt complicada a fer valencianisme des de les trinxeres. I com bé ha dit Nico, i això ho vaig dir el dia que vaig ser triada secretària general del bloc, no estàveu travessant el desert, estàveu llaurant-lo per a que ara, entre tots i totes, poguérem ja cultivar i plantar i veure créixer la llavor de tot aquest treball. Doncs bueno, després d'això, dir que hem sigut regidors, Baldo va ser regidor, va ser alcalde també després. Jo també recordo en l'època que ell va tindre l'alcaldia de Sueca, era l'alcaldia més important que n'hi havia en aquell moment. Nosaltres a l'Olleria també, Julià, el meu company, va entrar d'alcalde també en una moció de censura que van fer al poble, ens van posar a governar i recorde que Julià sempre anava a buscar a Baldo perquè l'acompanyara a la Diputació de València, governada en aquell moment per majoria absoluta del Partit Popular, per a intentar traure algo de diners i subvencions per a la gent del bloc. I clar, pareix que no faig tants anys, però ja fa 10 anys d'això, i ara quan vas a la Diputació de València te trobes als diputats i a les diputades, a la vicepresidenta de Compromís, que damunt de que t'atenen en els braços oberts, damunt donen subvencions de forma totalment objectiva i transparent, i això ha fet que ara, en el 2018, els pobles gaudisquen de molts més recursos econòmics per part de la Diputació de València, perquè Compromís hem entrat i estem governant d'una altra manera. Jo crec que això també ens ha de fer sentir orgulloses i orgullosos de que estem governant i a més estem demostrant que es pot governar d'una forma diferent. Una cosa en la que Baldo i jo no estàvem d'acord, també vaig a dir-ho, no tinc que dir només el bo, va ser quan van començar tota aquesta aventura de Compromís. Baldo era una persona, jo crec que també per la seva experiència i per la seva trajectòria, que va apostar clarament per Compromís des del principi. Ella ho tenia clar, jo no tant, la veritat. Suposo que molts de vosaltres ja ho sabeu, no? Que a mi em feia por, pensava que el valencianisme polític que representava més el bloc en aquell moment podria veure's d'alguna forma acorralat o aigualit per aquesta plataforma, per aquest projecte més ample, i la veritat és que conforme va avançar Compromís i conforme vam veure que es convertia en un instrument polític perfecte per a permear en la societat, i al final és el que volem tota la gent que estem en aquest projecte polític, construir socialment i políticament el nostre país i que la gent t'escolte i s'equipare en tu, generar aquesta empatia. La veritat és que me vaig convèncer que efectivament havíem fet molt bé en apostar per Compromís, i crec que això també val la pena dir-ho, i va ser important en aquell moment que gent com Baldo donara suport a tot aquest procés que vam engegar i que molts que no ho teníem tan clar després ens vam sumar en companyia d'ell. Ara mateixa
han passat moltes coses, ha plogut molt, bueno, no plou tant ja, aquesta frase feta l'haurem d'anar canviant, lo de ha plogut molt, però ara tenim a Baldo en Madrid i la veritat és que Baldo ens representa molt. Jo quan veig intervencions com la que ha fet esta setmana, li ho estava dient abans, no? Posant a Toni Cantó en el puesto, no? A la gent de Ciudadanos, pues la veritat és que ens sentim molt representades i molt representats, no? Perquè damunt, si Baldo té una cosa que és molt bona, i ho he dit al principi, que és una persona normal i que és una persona molt natural, i això també fa que la gent, no només nosaltres, no només la gent que estem més clavada en este projecte polític, sinó que la gent del poble, la gent normal, que és la majoria, també el veja en molta proximitat, i això és molt d'agrair. Jo crec que una de les coses claus que hem aconseguit Compromís és que la gent veja a la política i als polítics com a persones properes, de proximitat, i que som normals i corrents, persones com ells i com elles. I jo crec que també Boro en este llibre ha volgut transmetre també això, aquesta imatge de normalitat. I ell diu en el pròleg que este no és un llibre que parla d'un superheroi i conta qüestions, no, sinó que parla d'una persona normal en el que ens sentim tots i totes molt representats. I vaig acabant perquè tenen que parlar els protagonismes. Jo només volia acabar fent una reflexió. I és que ara mateix estem en una situació, el valencianisme polític, en la que no havíem estat mai, però jo el que vos vull dir és que evidentment no aconseguirem totes les fites que vulguem, almenys no les aconseguirem d'avui per a demà. Jo el que vos vull transmetre és este camí que vam començar, que vau començar molt de vosaltres fa tants anys, és un camí que té molt de recorregut, que ara n'hi ha un canvi de paradigma des que estem al govern, que no podem deixar perdre aquesta oportunitat de continuar governant este país i de que hem d'aconseguir, i crec que és una cosa que totes les generacions del valencianisme polític estem d'acord, des de la UPB, passant pel Bloc i acabant en Compromís, i és que volem que el nostre projecte polític, volem que el valencianisme polític siga hegemònic en la societat valenciana, siga un projecte polític que dure molts anys i que estiga si present, estiguem al govern o estiguem a l'oposició, i que sempre siguem un referent per a tota aquella gent que vol transformar el país des d'un punt de vista no només nacional, que per supost que sí, però sinó també social, feminista, ecologista i d'esquerres. Jo crec que aquest és el moviment que estem construint ara mateixa entre tots i totes, i que això ha de perdurar per damunt de qualsevol de nosaltres. I crec que també és important i hem de tindre clar que este projecte valencianista nostre no té per què ser, generar aquesta hegemonia no té per què ser una còpia del que han fet altres territoris o altres nacions de l'estat espanyol. Nosaltres no tenim per què ser ni com els bascos, ni com els gallecs, ni com els catalans. Nosaltres som valencians, tenim la nostra pròpia idiosincràsia i la nostra forma de fer nacionalisme, de fer valencianisme, no és la té que marcar ningú, té que ser la que nosaltres mateixa decidim. I crec que és importantíssim això també tindre-ho en compte per a projectar-se cap a l'estat espanyol, cap a Europa i cap al món com un projecte polític potent, que ho som, que sempre ho hem sigut, i que ara amb molta il·lusió, amb molta alegria, amb molt de comboi, tirarem endavant i perviurem. I moltes gràcies, i li passo la paraula al protagonista, Joan Baldoví.